El públic de la Galeria Canals en la Festa de les Galeries d'Art s'ha trobat amb una visita guiada una mica peculiar. Uns actors infiltrats han jugat amb les seves reaccions. Tot plegat no ha deixat de ser art. M'ha semblat molt interessant, és la manera de poder interactuar a l'art amb la realitat. Ha sigut molt natural i prou divertit. És molt interessant i jo ja venia una mica d'esperar-me al show perquè coneixia un dels actors, però molt bé. És una forma diferent de veure una exposició. Moltíssim, i m'ho he passat molt bé, perquè és molt divertida i té unes suggerències que no les esperes. Disculpa la presència de la nena del pollastre, que no ha pogut venir perquè tenien un compromís, i el senyor Canals, que són molt amics, doncs jo com que és que estic molt nerviosa, com que jo soc aficionada a l'art, m'ha dit si podia venir a fer una visita. Una falsa guia, una dona de la neteja, un crític d'art argentí i una dona gran han estat alguns dels personatges que han participat en l'obra. Els assistents han seguit l'espectacle desconcertats i han acabat desconfiant de tots els presents, ja que al final no distingien els actors dels assistents. I el que passa és que en algun procés lentejas que però per arribar a fer això s'ha de... Es que aixequi les cames. Senyor, a veure... Que hice un curso de esto de primer auxilio. Señorita, hágame caso usted. Jo necessito menjar. Menjar, això menjar no em passa. Avui les galeries han obert pensant en que hi hauria ventes, hi hauria un públic interessat en comprar art, perquè si no es compra art, el país se'n va a Norris, i els artistes, per descomptat. Aleshores, festes lúdiques en poden haver-hi moltes. ¿Y colorín colorado? ¿Esta exposición? ¿Se ha acabado?